Hola a tots i a totes, benvinguts al canal de YouTube sobre comunicació política. El vídeo d'avui és completament diferent a la resta. Volem fer un pas endavant i oferir contingut de valor, contingut que poder aplicar en el dia a dia, més enllà dels anàlisis comunicatius que estem fent fins ara i que continuarem fent. Com ho farem? Doncs ens plantegem fent un curs de comunicació política i activisme digital. A tots vosaltres que esteu implicats en organitzacions, en institucions, en partits, en moviments socials, aquest curs és per vosaltres. No serà únicament aquests vídeos, sinó que serà una sèrie de vídeos que aglutinarem en una llista de reproducció perquè els tingueu tots ahí. I per tant el que volem és això, ajudar-vos, compartir el coneixement i ajudar-vos a fer millor la vostra tasca activista del vostre dia a dia. Avui abordarem els 5 manaments bàsics per a dur a terme un activisme digital. Què és el que necessitem? Quines són les pedres en les que construir a partir d'elles el nostre edifici comunicatiu? I ja sabeu, jo soc Teresa Ciges, podeu seguir-me en altres xarxes socials on també analitze l'actualitat política com ara Twitter o Instagram. I ja està, si voleu, comencem. Com sabeu, les xarxes socials tenen un paper molt important en la comunicació política i tenim exemples de causes ciutadanes que han acabat tenint una repercussió política brutal, com ara el Fridays for Future o el 15M o l'1 d'octubre, per exemple. Us sorprendria si us dic que ni l'esquerra ni la dreta fan el mateix tipus d'activisme? L'esquerra combina l'activisme digital amb l'activisme de carrer i la dreta, almenys fins 2020, era més de quedar-se a casa i fer una protesta online i ja està. Dic almenys fins 2020 perquè la Covid i l'extrema dreta han canviat les formes d'aquest activisme digital de la dreta. Però no us penseu que així es creen les diferències. Hi ha diferències més de xicotet format. Per exemple, l'esquerra aposta per crear un hashtag unificador i elevar-lo, anar tots a una i fer-lo tendència. Mentre que la dreta què fa? Doncs normalment assenyala un rival i interactua amb ell. Per què? Per a jugar i beneficiar-se dels algoritmes. Fins ara també l'esquerra era molt més innovadora que la dreta, amb uns continguts que es podien fer molt més virals per això, perquè arribaven molt més a la gent, cridaven més l'atenció. Però ara la dreta, també amb la influència de la alt-right, en certa mesura, s'ha posat les piles i de fet hem vist darrerament, en ple confinament, vam veure una manifestació digital a l'estat espanyol amb 425.000 persones en directe a YouTube, que això que voleu que us diga, és una bestialitat. Podríem entrar molt més al detall i analitzar què fan ells, no? Què fan els partits, però no volem parlar d'ells, sinó què podem fer nosaltres com a activistes digitals, com a persones que estem en una associació, en una entitat, en un moviment social, en un partit, etc. Per tant, ara sí que sí, anem a començar amb les coses que hem de tenir clares per construir, per dur a terme un bon activisme digital. I ara us presentem els 5 manaments per dur a terme un bon activisme digital i ja us dic que és igual l'escala, no importa si és en l'àmbit municipal com l'àmbit internacional. Això són coses que hem de tenir clar abans de començar. En primer lloc, claríssim, els recursos humans, perquè més enllà dels recursos econòmics, que sí, que són importants, però que molt activisme digital, moltes coses, molts continguts es poden fer sense gastar-se ni un euro, per tant, ens centrem en els recursos humans. Hem de veure quanta gent tenim disposada, que està molt bé quanta, però pot ser el més interessant no és quanta, sinó en quina capacitat, perquè pot ser tinc una bossa de 50 persones, però d'aquestes 50 persones tan sols em respon un 20%, per exemple, diàriament. I tinc persones, hem de tenir clar quines persones poden estar dia a dia picant pedra, no?, diàriament, i quines persones únicament per fets puntuals, perquè pot ser, els pots demanar a aquestes 50 persones que una vegada al mes facin una acció concreta a les xarxes. Evitar aquest desgast diari farà que s'involucren molt més, és el que està passant, no?, que cada vegada les organitzacions se troben en què hi ha com un, no desencant, però menys gent que està dia a dia ahí implicadíssima, perquè les condicions personals, laborals, etc., de conciliació, t'impedeixen estar dia a dia,
Però si te demanen una acció concreta al mes, per exemple, doncs sí que ho pots fer. Aleshores, què proposen això? Mirar els recursos humans i fer aquesta bossa, aquesta distinció entre les persones que contem diàriament i les persones que poden comptar ocasionalment, però que ens respondran. Això és molt important. I després també tenir clar quines són les persones que diuen sí, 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 sí i mai poden fer res o no tenen moltes ganes de fer. Això també s'ha de tenir clar, Però contem aquestes persones amb la bossa de persones que segurament serà la bossa més gran que no poden estar diàriament, però sí que volen fer coses i si els demanes fets puntuals, respondran. El segon punt és bàsic també i és posar-nos objectius realistes. No ho podem fer tot a les xarxes, per tant hem de tenir clar quina estratègia farem. Si ens dedicarem a l'atac d'adversaris, no? O si ens farem una estratègia de defensa, de dir, no, és que no paren d'atacar-me, vull respondre a tot això, he de respondre a tot això, perquè no els puc deixar guanyar-te el relat. O, per altra banda, diem, no, jo no vull ni atacar ni defensar, jo el que vull és implantar el meu marc i estaré constantment repetint i implantant aquest marc a través de tots els continguts digitals que farem. O, per exemple, dius, no, mira, és que jo el que vull fer és una campanya de notorietat, de que sàpiguen que estic ací, que potser sóc una formigueta, però no pare de treballar. Estic pico i pala constantment fent feina. I vull que es visualitzi aquesta feina social o política, m'és igual, que estic fent, no? O, per exemple, algo que se'ns oblida i és seduir a la frontera electoral. Sembla que a Twitter, per exemple, ens estem barallant-nos constantment i la imatge que donem és de crispació, fet el que acabes fent és allunyar a l'altre que no apropant-lo. I és molt important això de seduir a la frontera electoral, no? Potser una bona estratègia política d'activisme digital no seria tant atacar i respondre a altres forces polítiques que els que estan allí ja són convençuts, sinó anar a buscar a els indecisos, a les fronteres electorals. Bueno, marquem-nos aquests objectius realistes sobre la taula. Què volem fer? O podem triar dos, de dir, mira, doncs jo vull defensar-me i tal. Bueno, qualsevol cosa, però tinguem-ho clar. Si cadascú va per la seva banda i no tenim clar i volem fer-ho tot, al final ens perdem pel camí. El tercer punt, sens dubte, és molt important i és que el to i el missatge han de ser coherents amb la marca política i amb els objectius, que no necessàriament de per si han de ser coherents, però nosaltres hem d'intentar que ho siguin. És a dir, tot el que jo projecte a les xarxes, o sigui, si jo estic parlant de, no sé, d'unitat, el que projecten de ser missatges en clau, o sigui, que tinguen relació amb aquesta unitat, ¿vale? No puc projectar una cosa diferent amb això. O si estic parlant de felicitat, no puc estar crispant constantment perquè al final la imatge que estic donant, no? O que estan donant els meus seguidors, els meus activistes, és totalment contrària a la imatge que jo vull donar inicialment, al meu relat de marca. Per tant, han de ser coherents el to, també és molt important, i el missatge. El quart punt guarda relació amb el punt 1 d'aquell de les persones, de l'equip humà. Al final és l'engagement, la implicació que volem amb la gent. Quin tipus de continguts, quin tipus d'activisme volem que faci cadascú. Això també s'ha de delimitar i s'ha de dir tu faràs això, tu te dedicaràs a això i tu a això. Perquè pot ser, hi ha una persona que, no sé, que no vol tenir presència a les xarxes, però sí que te pot fer a peu de carrer, pegar pancartes o el que siga. Vull dir, hem de tenir clar els perfils de cadascú, o potser tots volen tenir presència a les xarxes, però un no vol ser tan bel·ligerant com l'altre. Bueno, s'han de respectar i hem de marcar quin tipus d'implicació de temps tindrà i també de propostes que podem fer, de continguts, d'iniciatives que podem dur a terme. I el cinquè punt és molt important i més ara, que tothom està com boig buscant nous canals. Els canals són molt importants i no ens hem d'equivocar de canal. Pot ser invertint massa hores en una xarxa i oblidem, per exemple, Facebook i la quantitat de gent que encara hi és a Facebook i els grups de Facebook i la importància que tenen els grups de Facebook, per exemple. O potser ara hem dit, bueno, anem a Twitch, anem a TikTok, anem a tot arreu, i no pots anar a tot arreu, i has de delimitar molt bé els canals. O potser, al contrari, és estratègic anar a TikTok perquè hi ha poca gent a TikTok o poca gent a Twitch, i dius, jo ara és el moment d'anar així perquè podré obrir molt més audiència, podré arribar a molt més públic que fins ara no tenia, o no tinc guanyat a Twitter, per exemple, o a Facebook, o a Instagram, és igual. Els canals els hem de tenir molt clars, hem de fer una anàlisi prèvia d'on volem estar i per què, i les apostes en cada canal per què, a què responen, no? Si responen a on està el nostre públic objectiu, on està la nostra audiència que ja ens vota, o on està la nostra audiència potencial, aquells que volem apel·lar, que volem que es sumen al nostre projecte.
Així que així teniu els 5 pilars bàsics d'aquestes bases per elaborar el nostre activisme digital, aquest ciment de la casa, no? de la gran casa. Per on hem de començar? Hem de començar per així, per tenir clar quins són els nostres recursos, on volen anar, quin missatge, etc. 5 pilars bàsics que hem de tenir en compte per construir un bon activisme digital. I així acaba el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat o almenys interessat en aquesta nova aposta que fem en el canal relacionada amb això que us deia a l'inici, en aportar valor, a compartir coneixement, que d'això es tracta al cap i a la fi, i també que pugueu millorar en el vostre dia a dia, perquè segurament moltíssims dels seguidors d'aquest canal esteu implicats en això que us dèiem, en diferents aspectes polítics o socials, i això us pot servir, aquest curs. Potser aquesta primera introducció és més global i ja ho sabíeu, ho teníeu claríssim, però en els següents vídeos anirem aprofundint molt més en aquesta línia. Vull dir-vos també que qualsevol proposta de tema a tractar serà benvinguda. Podeu deixar als comentaris quins temes us agradaria que parlàrem en aquesta sèrie de vídeos, en aquest curs de comunicació política i activisme digital, i així, pues, a veure si li podem donar resposta i els podem tractar en els diferents vídeos que vinguen a continuació. A més, ja sabeu que qualsevol ajuda és benvinguda també i que qualsevol like, compartició entre xarxes, entre amics, entre familiars, que penseu que us pot interessar aquest vídeo, aquest canal de YouTube, doncs ho agrairé moltíssim perquè ajudareu cadascú de vosaltres que esteu a l'altra banda de la pantalla, ajudeu a fer molt més gran aquest projecte i estic molt agraïda de tots vosaltres. Així que res més, moltíssimes gràcies per arribar fins ací i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!